Jan Madrenas té relació amb la ceràmica pràcticament des de que va néixer. El seu pare, Pep Madrenas, és ceramista i ha compartit amb el seu fill la passió per l'ofici des de ben petit, fet que l'ha portat a ser també ceramista. Amb el temps, Madrenas ha desenvolupat un llenguatge propi que fluctua entre la ceràmica escultòrica tradicional amb la recerca tècnica d'esmalts i l'experimentació contemporània. Ara, fruit d'aquests anys, l'Espai d'Art La Cabanya del Castell, al Parc del Castell de Montesquiu, acull l'exposició La memòria del fang, una mostra on l'artista combina reflexionar sobre l'herència familiar amb la matèria. He portat unes peces que parlen de la relació amb el meu pare, relació amb l'ofici, amb la ceràmica, concretament amb el forn com a punt de trobada. La memòria del fang és tot un diàleg intergeneracional. Cada una de les peces de la mostra es nodreixen de la seva relació paternofilial i expressen la continuïtat d'aquest ofici, tot unit per la tradició artesanal amb la mirada contemporània. Clar, jo crec que és molt important i que han d'anar en el mateix nivell d'importància el que és la conceptualització i la formalització. Aleshores, el treballar la ceràmica des de l'ofici, des del coneixement, és molt important, però el fet de portar un concepte o un missatge no és que el reforça, és que el fa molt noble, no? L'exposició consta de 3 obres que capturen d'una manera o altra el pas del temps i la complicitat entre el pare i el fill. La primera peça és un recull de plaques de porcellana que ha acabat esdevenint un mecanisme de captació atmosfèrica del taller. Les zones elevades del taller no s'han netejat mai i aleshores la pols en pòsit, la més profunda, és la del meu pare i la que hi ha a sobre ja vindria a ser la meva. La segona és una peça que fa referència a un forn de llenya que havia construït el seu pare, plasmant amb aquesta obra la força del foc i el pas del temps. Vindrien a ser les fogaines del forn. La fogaina és la part on tires la llenya perquè es cremi. A dins de la fogaina hi ha unes barres de ferro que aguanten els troncs i per al pas del foc de tots els anys s'ha erosionat d'una manera brutal, semblen ossos pràcticament. L'última obra és exterior i permet interactuar i crear un vincle amb l'entorn, mentre convida a les persones a tocar el fang. Intentar que hi hagués aquest vincle amb l'entorn, que no fos l'exposició una cosa aïllada que està aquí dins, sinó que tingués una relació. I bé, a més veus un element que no s'ha creat expressament, com és aquest forat on es fan les cremes vegetals, sinó que ja és propi, no?, de la naturalesa d'aquest lloc i de les feines que s'hi fan. La mostra, amb la curatoria del col·lectiu Morir de Frío, es podrà visitar fins al 21 de juny del 2026.